Benvinguts a la nit de por. En la taula fosca. Pablo, grábalo todo. Por tu puta madre. Benvinguts a un nou episodi de la nit de por. Avui, com sempre, i ja és habitual, m'acompanya Jordi, benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. I, bueno, vull que presentes tu un poquet la pel·lícula que duem avui. Pues avui portem Rec, una pel·lícula de producció espanyola, vale? Que es va estrenar el 23 de novembre del 2007. La direcció està a càrrec de Jaume Balagueró, un català, i Paco Plaza, un valencià, pareix que siguem nosaltres dos. Mira, quasi. Pues quasi, sí. El guió, a part d'ells dos, també va intervindre Luis Bermejo, vale? I és la primera de 4 pel·lícules que es van fer. Les altres 3 jo no les he vist, vale? Però, vaja, almenys esta primera per a mi està molt bé. Abans de continuar, voldria que els nostres oients i espectadors de YouTube sapiguessin que anem a fer spoilers, com que és una pel·lícula relativament nova, moderna, és del 2007, i les altres que havíem parlat eren del 70, 80... Clar, jo seguís pensant que si després de 17, són 17 anys, de 7 anys. No has vist Rec, si et fem un spoiler... L'has de veure. Per aquells que la vulgueu veure, està en Prime Video. Està en Prime Video, està gratuïta, no s'ha de pagar res. Vale? Bueno, i de què va la pel·lícula? Mos expliques un poquet, un xicot de resum de lo que... Te vaig fer el resum, però abans te vaig a dir que és una pel·lícula de baix pressupost. Sí. Baix pressupost. I que el pressupost està entre 1.200.000 euros. Després ja parlarem de l'altre i, bueno, un resum de la pel·lícula és una reportera en un programa nocturn, tipo, diguem, callejeros, ¿no? Sí, es un tipo callejeros, un tipo de reportaje tipo mientras callejeros. Usted duerme. Correcte. És el programa. Sí, i, bueno, van a una base de bombers a veure com és per la nit en una base de bombers. Com treballen. Bàsicament, com treballen, conviuen, perquè molts fan vida allí. I, bueno, pues està allí en ells, veu com sopen, on dormen, pues, com passen el rato, no?, per si... I de repente, pues, bueno, ella el que diu diverses vegades, durant, no sé si són els primers 5 minuts que dura aquesta escena, és que, que passe algo, no? Que passe algo, no? Un poco d'acció. Ella diu, bueno, que hi hagi acció sense massa complicacions. I, efectivament, tenen un avís. Tenen una eixida. Un avís de que una dona major pareix que ha caigut en sa casa i té la porta tancada, no poden entrar i necessiten els bombers per accedir a la vivenda. Es desplacen allí en el camionet de bombers i quan arriben allí pues, està tot el veïnat en el pati, no? On està l'entrada de l'escala. I, bueno, els policies, hi ha 2 policies, un home major i un home jove, li comenten un poquet la situació als bombers i I entren a la casa. Van entrar a la casa. Clar, està tot fosc. Sí, la pel·lícula és molt fosca. Molt està fosc i de repente es troben, pues, eixos pis, de fet... Bueno, és un pis, jo t'explico, és un pis d'aixos típics de lo que és l'Eixample barcelonina, són molt clàssics, sí, però són enormes. Són molt grans, tenen passadissos molt llargs. M'abuelo i m'abuela vivien en un pis d'aquest tipus. Sí. I la veritat és que són molt xulos, però són també alhora molt foscos, almenys jo també recordo del pis dels meus Clar, que eren molt foscs. Jo pense del carrer fins, no sé si poden donar a altre carrer o donen a l'interior de... Bueno, no sé si recordes com són l'Eixample barcelonina, que són 4 carrers que fan un quadrat, diguéssim, i entonces van des de... Els pisos estos donen, almenys els originals, perquè hi ha molta tela després de lo que s'ha fet, des de lo que és el carrer fins al pati interior on es veuen tots els altres edificis, diguéssim, dels altres carrers. La part interior dels edificis. Exacte, correcte.
I llavors Sí, no, això es veu el passillo que és molt llarg, que se'n van fins al final... I en una habitació troben pues, una dona major ensangrentada, Sí, té sang. sí, encenen el foc i de cop arriben la veiem tota plena de sang, tota ensangrentada. Molt nerviosa ella, la dona. Ataca un dels policies al major, li mossega el Sí, la coll, jugular. perquè sí, perquè li pega el... I, bueno, ixen de l'habitació i la deixen tancant el piso a la dona, baixen baix, i, clar, tot això, de repent, ells tiren a eixir per demanar ajuda i no poden I eixir. ja no poden eixir. Ja està l'edifici tancat i li diuen per megafonia que Que d'ahir no es pot eixir. de moment no poden eixir. Clar, la periodista també me diu, però com no van a dejar aquí, no sé què. Intenten gravar-ho tot, no? Diguem, i aquesta actitud de, no, ara vos deixem així tancats. Però demanen ajuda. Perquè volen un metge i bueno, els hi porten ajuda, que és un metge que diu que porta unes injeccions i els hi faran unes analítiques perquè hi ha un virus i no sé què... No saben què pot ser. Mentre, pues, bueno, van dins, o sigui, el que és l'entrada de l'edifici, que estan els veïns, van preguntant, pues, bueno, més o menys per veure qui és cadascun, tal qual, i en aquest moment decideixen tornar a pujar al pis, no? Al pis de la dona, i n'hi ha una xica més jove. Sí, que és la cuidadora. És la cuidadora que li diuen la colombiana, no? Sí. Perquè ja s'han referit a ella anteriorment. Ataca la protagonista. Ataca el policia, més aviat. Ataca el policia? Sí, li està dient tot el rato que es calme, que estigui... No, la colombiana. Sí, no la dona major. Sí, Ataca a la protagonista, que és Àngela, li diuen Àngela. Li diuen Àngela, sí. I li pega un colp i es queda inconscient. Sí, és veritat. I després apareix la dona major al final del corredor i el policia és quan diu calmes ella, que ella amolla a córrer a per ell, i el policia li pega 2 tirs. Són 2? Sí, 1 o 2 tirs, no ho recordo ara jo mateix. Ara mateix no ho recordo. Uno no és, jo crec que uno no és. Sí, igual són 2 tirs, sí. Clar, en aquest moment el policia es queda en shock, el bombero li diu, mira, se l'endú, diu, no podies fer res, més o És menys. el que tocava. Era això o a saber què estava passant. En aquest moment la protagonista li pregunta al càmera, Pablo, sí. Què vols que sigueu gravat? Diu, ho has gravat? Perquè allò, també... sobretot obsessionada en de que allò estiga gravat, que allò Clar, també es queda ella un poc en soc al principi quan cau la dona major. Es queden tots com parats i Àngela també es queda a parar. I després és l'interès de però ho has gravat, tenim que contar això. Sí, fins i tot ho demana, no?, de dir deixa-m'ho veure una altra vegada. Sí, rebobina i deixa-m'ho tornar a veure. No sé si és per assegurar-se de que ho ha gravat, sí, o per morbo, o les dos, o per què, o no, però bueno. Després baixen altra vegada. Baixen altra vegada, sí. Volen eixir, l'únic que volen eixir és eixir. Però... Sí, és que... Sí, la passen, pugen i baixen tantes vegades. Sí, és que a partir d'ahir, a partir sobretot de quan mosseguen al policia, es desencadena tot ja. Perquè, clar, després de que passa això, que els deixen tancats, abans d'obrir el que és al final de l'entrada, que n'hi ha una persiana, que és el taller de textil. És un taller textil, sí. No vaig a dir la brometa, ¿vale? Perquè n'hi ha 2 veïns que són xinesos i crec que és d'ells, no?, el taller textil. No queda molt clar, tampoc, No ho sé, jo no tinc la sensació, perquè, clar, ells demanen d'obrir i forcen la porta. I clar, si haguessin sigut d'ells, jo suposo que la dona o l'home hagués dit, bueno, jo tinc la clau, obrim i ja està. Ells forcen la porta. Que, per cert, una vegada entrem ahí, quan comencen lo de les entrevistes, faré un apunt referent a ells, ¿vale?, als xinesos. Crec que abans d'això pugen per a intentar eixir per un terrat, que està la policia en el terrat i els diu sí, per així no. No, per així no, sí, perquè llavors és quan els tiren el plàstic en tot l'edifici, etc. Després finalment
baix en baix i la porta la força no l'obri algú. La persiana com es diu? Del taller textil, la força. El bombero, no? Els bombers, el bomber, perquè l'altre s'ha tirat per l'escala, que sí, no ho hem dit. No ho hem dit. L'altre bomber s'ha tirat, s'ha tirat o ha caigut, o algú l'ha tirat, que això no es veu que això, per l'escala. En aquest moment, que de fet és un susto super aleatori, després d'això és quan pugen i li peguen 2 tirs a la dona, si no recordo mal. Obrin el taller, el forcen, entren dins i posen com en 2 camilles al policia major, que és el que ha mossegat, i el bomber que ha caigut, però també tenia com un mos. Sí, tenia algun mos. Jo suposo que algú o algo, és que ara no... Bueno, sí, la colombiana encara estava per ahí passejant-se, o sigui, podria haver sigut la colombiana. O l'abuela no, perquè això passa molt al principi, o la dona antes de matar-la, l'abuela. Igual li arrega un mos o el que sigui. Total, que és que el que nosaltres veiem és com cau, és un impacte visual, no solament l'impacte s'havia quedat dalt. L'impacte de que estan allà, no sé què, no sé quant, patatam, i de que per darrere, bum! Pum, sí, de fet jo no el recordava i... Te cau i va impactant, vull dir, que és en el que juguen en la pel·lícula tot el rato, en impactes d'este tipus, no? De sustos, sustos aleatoris, de que tu estàs per ahí i pum! Però no són el típic susto forçat de moltes pel·lícules. El guió està molt ben... Jo trobo que el guió està molt ben fet en aquest sentit, i en la naturalitat dels personatges. Personatges que ara després parlarem dels personatges perquè tenen el seu d'això. Cada un té el seu. Que bueno, bàsicament aquí la pel·lícula van carregant-se un darrere l'altre, a poc a poc van desapareixent tots. Sí, i així la matança de colp... No, de colp no hi ha. No és una... Bueno, no, de colp no. Potser sí que hi ha un moment donat que van matant un darrere l'altre molt seguits, però no són tots de cop, sinó ara un altre, que és ja més cap al final de la pel·lícula, i dir que moren tots, o almenys l'última mort està per esclarir que si no has vist les pel·lícules de després se sobreentén de que és possible que hagi mort, no? I els personatges, per a mi els personatges són de lo més ben trobat a nivell de guió que s'ha fet, no? Hi ha els 2 reporters, la xica pues joveneta, no? Típica de que vol fer reportatges, no? Que té ganes, no? Sí, que té ganes, no? Que té ganes d'això i que té ganes d'acció i que vol mostrar de que ella en sap molt. El càmera també, encara que no el veiem mai, a Pablo, que se'n diu, el personatge es diu Pablo, no el veiem mai, però sí que el sentim moltíssimes vegades. Sí, parlar sí que parla. Parla molt. Després hi ha una parella major, una parella de abuelos allí, que són molt graciosos. La veritat que sí. Després hi ha un altre que és un argentí, molt coqueto, molt... Sí, l'home que té un bigotet. Bueno, sí, un bigotet i d'això. Després hi ha una mare en una xiqueta que eixa és, com dir-ho, no? És aquella de que sospita de tot, odia tot el món, la culpa és de tots els altres... L'entenc, però no em cau bé. No, a mi tampoc. Després hi ha una parella de xinos, japonesos, en un puesto surt japonesos, després hi ha xinos, no queda clar si són xinos, si són japonesos. Després hi ha el president de l'escala, que és el practicant, que a més és practicant, que és qui fa les cures quan entren al taller textil del policia i el bomber. Correcte. Hi ha la colombiana, que també és veïna. En un moment donat diuen que és la veïna, que fan un repàs de pisos, qui viu aquí, qui viu allà, i llavors diuen, no, aquí viu la colombiana, que és la que cuida l'abuela. I després ja estan els policies, els 2 bombers i el metge que entra a mitja pel·lícula, que és el que vol fer les analítiques, injectant coses i tal. I això. A mi els personatges, no solament els personatges en si com estan, com dir-ho, creats i tractats, sinó els diàlegs. Els diàlegs que tenen, jo no sé si has estat mai tu en una reunió de veïns o... Per desgràcia. Jo sí que he estat, i he estat a moltes, ostres, i és el més paregut a el que he estat en una reunió de veïns jo en la meva vida, vull dir, parlant tots alhora, cada un diu la seva,
el policia al final té que dir, bueno, ja està bé, calleu-se ja, perquè... I quan diu, quedeu-se ahí baix que anem a pujar. Però colló, quedeu-se, no pugeu, perquè estaven ja pujant tots, un darrere l'altre, i dic, quedeu-se ahí. Vull dir, tot això, a mi m'apareix d'una genialitat que jo crec que els tres guionistes han fet tantes reunions de veïns que ho han apuntat tot, perquè és molt, realment és molt real. Mira, va haver redundància. A vegades sí que dius que hi colló. Bueno, aquí podríem parlar també de dos cosetes. Una és, ja que parlàvem de la dona major, de la dona en la xiqueta, sobretot, i dels xinos o japonesos. Ella diu xinos. Anem a dir orientals. Anem a dir orientals perquè no queda clar en la pel·lícula. Sí. Ella diu xinos perquè ho diu d'una forma despectiva, no? N'hi ha punts de racisme en la pel·lícula, de que la culpa de qui és? Dels xinos. Dels xinos. Que ara, abans de que entres tu ahí, volia dir-ho, quan estan fent com les entrevistes dins del taller de textils, la dona oriental diu que arriba, està mi padre, que està malalt en el llit, que no... Que simplement és minusvàlid, vull dir que és paralític. És un personatge que no és. Que no és en cap moment. Clar, jo ahir, quan diu això, dic, i si ja? Me quedé pensant i dic, i si ja? No el recordava, no és. Però clar, en el moment que diu, clar, quan la Xina parla malament, quan fan aquest repàs de veïns, diu, estem tots, no, és que falta un pare que està dalt. I diu, és que està enfermo, perquè clar, com que no parla bé no sap dir que és paralític, està enfermo. Llavors la mare i sa mare ja diu, has sido tú, los chinos, son ellos, ¿no? I després sí que diu l'argentí, que no recordo el nom. No, bueno, ho tinc per així, però és que ara no sabia... No recordo el nom. Diu, és paralític, ho aclara. Sí, ho aclara, no? De dir, no, està malalt, però és paralític, vull dir que no és que d'això. I clar, quan la xiqueta té calentura. Angines, són angines. Sí, són angines, i el gos el tenen en el veterinari. Que després conta el metge... El metge diu que el gos és qui portava el virus. I aquest virus que no sabem d'on ha eixit, que es transmet per la saliva, per les mossegades. Clar, si el gosset no es torna boig, diguem, però el típic que els gossets llepen a la xiqueta o això, llavors, la xiqueta és això. Bueno, i l'altra, diguéssim, xicotés missatges que hi ha, a part del racisme, és de quan el policia mata l'abuela, no? Aquest trauma que tenen els policies en el moment de que han de disparar a una persona i no té que ser fàcil tampoc, clar. No, jo crec que ha de ser una cosa molt complicada. Jo recordo quan va passar tots els atentats de Barcelona, de la Rambla, els Mossos d'Esquadra que van haver de disparar als jihadistes que hi havia, ara no recordo el poble que era, que vull dir que van quedar realment traumatitzats, vull dir, és un trauma per al policia, haver de disparar i matar a una persona, és complicat. Però bueno, parlem de què parlem ara? A veure, una vegada ixen del taller textil, a veure, què feien ahí? És quan diuen, quan estan dient algo de la xiqueta, i diu que no, que solo tiene anginas, i la xiqueta era rea mossa a la mare. Sí, rea un mos a la mare. Baixa a terra, comença a xillar com un zombi i escales amunt. En aquest moment també intenten entrar, que això no ho hem dit, quan estan baix en les camilles i entra el metge a injectar algo al policia major i al bomber, no sé si és o un antídoto o un activador, perquè enseguida... Sembla que vulgui com injectar un antídot o a veure si funciona o alguna cosa. Però és que en aquest moment s'activen. S'activen, sí, en el moment que els punxen, que això salten. Està el càmera gravant-ho per una finestreta i Ángela tot el rato dient, però Pablo, ¿pero qué pasa? ¿Qué pasa? Dime qué pasa. Y cállate. Calla que ho estic gravant. Cállate, colló. I després d'aquest moment, com està forçada la persiana, evidentment no poden contindre-los perquè ataquen també el practicant, que el deixen dins. Que el deixen dins tancat. Del quartet on estaven les dues camilles, i clar, pues finalment ixen
i a la dona, la mare, l'havien esposat per a que no anara darrere la xiqueta. Vull dir, perquè la xiqueta l'havia mossegat. Clar, li han dit, te deixem així. Te deixem així esposar i d'ahir no te mous. I clar, en aquest moment, dir, hòstia, què faries? Perquè està esposat, te venen per darrere, la deixes ahí, saps que la van a carregar a Mossos, però clar, és que ja està infectat. Sí. Bueno, ja està infectat, és el que t'han dit, tu tampoc ho saps realment. Bueno, però... Per els fets. Però clar, tu com a policia has de defensar els altres que saps que almenys em sembla que no estiguin tampoc infectats i això, i dius, bueno, jo per si de cas, mira, te deixen sinugar, no te pego un tir al cap, però te deixen sinugar, i després ja veurem, ja parlarem de com, que quan de pugen, lo que fem. que en aquest moment pugen al pis de l'argentí, Sí. i Ángela diu, se la estaban comiendo. Sí. Pero que se la estaban comiendo. Sí, ahir l'actitud ja comença a canviar, de la periodista ja comença a canviar, o sigui, ella en el principi de la pel·lícula o el principi de les accions, no, de tot el merder que passa, és molt allò de dir grabémoslo todo, tengámoslo todo y no nos olvidemos nada y fa que stand-ups de ha habido dos muertos Sí, i tot sí, això sí. ha de dir cuidao que així la nostra vida ja perilla i ja no ens interessa ja ens interessa a veure com eixir d'ací i sobretot com eixir vius d'ací, que és el més important. Ja veus tot el percal, dius... N'hi ha que eixir. Bueno, si vols parlem un poc de lo que són els reportatges d'este tipus, bueno, com ho planteja, no? Tu us pots informar millor que ningú d'aquest tipus de coses. Bueno, és el que estàvem explicant, no? El reportatge és un tipus callejeros, no? Sí. Planteja tot un tipus callejero. Té nom aquest tipus de periodisme? Ostres, no t'ho sabria dir. Jo és que no soc periodista, ho haig de dir, eh? Tot i que he treballat durant molts anys en periodistes, portem molts anys de periodistes. Però era per curiositat, per si aquest tipus de periodisme tenia algun tipus de nom. Nosaltres el coneguem per el programa Callejeros. Sí, de Callejeros. Tipus Callejeros, clar. Clar, és tipus Callejeros, és que no t'ho sabria dir, no ho sé. A mi és un tipus de periodisme que, sincerament, no va amb mi ni tampoc va en la cadena per la qual jo he treballat durant tots aquests anys. Cada cadena té la seva manera d'això i cada una treballa com vol. Però, bueno, a veure, aquí el que tracta és de, per exemple, un dels policies que li fica la mà a la càmera, no? De no me toques la càmera, que és una discussió entre què podem gravar, què no podem gravar, fins a on podem gravar, el policia pot reclamar la seva intimitat. És una discussió eterna, eterna. Esa discussió, ja t'ho dic jo. Ella el que diu és que tenemos todos los permisos. Sí, bueno, ells tenen el permís dels bombers de dir, allà on aneu, podeu gravar-ho tot. Però clar, si la policia... Però clar, què és el que diu la policia? Diu, jo sóc l'autoritat. Per molt que te diga el bomber... De fet, els de fora ho diuen. Los agentes que estan ahí dentro son la autoridad. Sí, ho repeteixen. Però clar, ella també s'excusa en el seu dret a informar de lo que està passant. Llavors, és una discussió que pels companys que jo soc muntador, normalment estic sempre en la sala muntant vídeo, però els companys que van a gravar coses al carrer, és una discussió que tenen constant, vull dir, de quin és el dret de la informació, quin és el dret de la intimitat, clar, cadascú té els seus drets. I tots els drets són vàlids, no? Tant el dret de la informació com el dret de la intimitat, com el dret o l'autoritat de dir-te no graves, quan tu tens el dret d'informar, ostres, és una discussió eterna, però molt, molt, molt llarga i molt, molt, molt complicada. Després hi ha una cosa ahí, no, que també tracta, no, entre la informació i la desinformació. Què és el que realment passa? I la dona, per exemple, del xiquet, no, és que mi marido está fuera y me ha dicho que... Clar, dius, entre això, no? Què és el que realment passa? Què és el que ens diuen? Què és el que ens deixen de dir? Quina és la informació real? Hasta que al cap d'un bon rato de la pel·lícula no ens diuen realment el que està passant, no? La xica ho té clar, li diu al càmera, grava-ho tot, però tot és tot, fins i tot hi ha un moment donat, quan entra la primera vegada en la xica a l'abuela,
a veure l'abuela, li diu, no graves, i l'home li fa cas, però deixa la càmera en terra, però la deixa enxufada. Home, clar. I està gravant. Vull dir, recurs també clàssic, Vull dir, lo has grabado, sobretot, ¿no? Lo has grabado todo, i vol tornar a veure, els stand-ups sensacionalistes, ¿no? Ha habido 2 muertos, estamos aquí encerrados, no nos dejan salir, de esa manera de parlar, de comunicar. Bueno, es lo que te dic, és un tipus de periodisme que a mi no m'agrada, no sé, no. Després les entrevistes són brutals. Són brutals. Ens deixen els personatges absolutament retratats. Per exemple, els abuelos, no? L'abuela, ai, jo sí, vestida com vaig, i m'hauria de canviar, i no sé quantos. I llavors diu, explícalo tú, el abuelo li diu, explícalo tú, que tú sí que lo has visto, perquè realment ells no han vist res, però ho volen explicar. Si l'home estava dormint, pobret, si ho diu ell. I llavors al cap d'un rato diu, che, dona, deixa'm parlar a mi, que encara que no pares de parlar tu i deixa'm parlar a mi, però che, no dius que no ho has vist, deixa l'abuela. Quan el abuelo es posa, però ¿quieres que déjame que lo explique yo? I jo, mira, jo anava per terra. Sí, és un moment realment graciós. Després entrevisten a la Xina. La Xina l'únic que sap dir és se cayó. Se cayó, que és quan cau el bombero. El bomber per l'escala, se cayó, des d'arriba, se cayó. Ja està. És un estereotip de... No, l'home crec que no acaba parlant. No parla en xinès o en japonès. Sí, es parlen entre ells. I el xiquet directament... Res. Vale. Després entrevisten la xiqueta, no? Llavors és quan ens enterem que està malalta, el gos el tenen en el veterinari, però la xiqueta també és la típica que jo sé de companys que han tingut que entrevistar xiquets, costa molt fer-los parlar, perquè tot és sí, claro, sí. No, diu, ¿cómo te llamas? ¿Qué nombre más bonito? No sé qué, plan per a donar-li un poc de... No sap explicar més, és una dificultat que es troben els meus companys periodistes. És real i sapar, no? Sí, és complicada, vull dir, has de saber un poc com... O buscar, en aquest cas, clar, només n'hi ha un xiquet, llavors, per exemple, en el programa Infoca que fan els meus companys, ja van a buscar xiquets que tinguin un poc més de l'àvia, no? Ja vas a buscar un xiquet que tingui un poc més de soltura a l'hora de parlar. En aquest cas només n'hi ha una xiqueta i és sí, i ja està. I la mare, no?, que està molt nerviosa i que denunciarà a tots i posarà una denúncia i us sortirà a tots els mitjans de comunicació, no sé què, quan... I està acusant els xinos, no?, de que és això, quan aquest virus ha entrat pel gos, que és el seu gos i que la seva però filla... en aquest moment ella no ho sap. Ella no ho sap, no? I encara que ho sabrà, no ho diria. Jo crec que no ho diria. No. Després, l'entrevista de l'argentí, que també és també graciosa, ell és molt coqueto i vol sortir ben guapo, però estoy bien guapo aquí, no sé quantos, i diu molt poc perquè l'únic que es preocupa és per la seva imatge, no es preocupa per lo que ha de dir. Bueno, està bé. El que deies tu, no?, de que quan estan el poli mossegat i el bomber, no?, pues busca la manera de gravar-ho, de no perdre's què està fent el metge ahí dins. Quan li fa les cures, treuen planos molt curts de la injecció, de les ferides... De com al bomber li alça la gasa que té, l'alça... Es veu tota la ferida, tota la mossegada eixa, vull dir... busca molt els detalls, no? I el que dèiem després també, no?, la periodista passa de voler que hi hagi marxa a dir, bueno, crec que ens hem passat, hem d'eixir d'ací, hem de sobreviure. Després el càmera fa pràcticament res en tota la pel·lícula. Ell l'únic que fa és gravar. Només en un moment donat ajuda al bomber, que és l'avantpenúltim en morir, si no recordo malament. El bomber Pelat. El Pelat. No recordo el nom, perquè l'altre es dia Àlex, l'altre del monyet més llarguet, crec que es dia Àlex, però no recordo com es deia. Bueno, en un moment donat ajuda a carregar-se un dels zombis, per poder sobreviure, perquè sap que sense l'ajuda del bomber suposi que no serà capaç de sobreviure. És la dona oriental, en aquest moment? Sí, crec que sí. Quan s'apaga la llum? Sí, correcte. Que deixa la càmera a terra i es veu com crec que li trenquen el coll o alguna cosa d'aquestes. No, Isa... O és l'home. Isa li trenca el coll, crec que és l'home. És l'home, crec que és l'home. És l'home que s'apaga la llum i diu, la luz, i quan encén el foco de la càmera, no? Com li diuen? No. La torxa, és una torxa. És una torxa. És quan veuen el d'això i, clar, se li estira damunt. Sí.
inclús estan buscant unes claus del pis de l'àtic per poder entrar, perquè així pels terrats poden eixir i sobreviure. I van a casa del president. L'única ajuda que fa és encendre la torxa, perquè ell no busca. Ell l'únic que fa és il·luminar a ella per els puestos. De la mateixa manera que quan entren al pis de l'àtic que és molt escabrós, aquest pis, també fa el mateix. No hi ha llum i l'únic que fa és il·luminar. Tot el resto... Tot. Ell no fa res. Que es veu el mini laboratori que n'hi ha d'un retor. Sí, llavors es veu ahí els periòdics de que era una xica... Sí, Tristana Medeiros era? Sí, que era portuguesa. Sí. Bueno, i es veu que havia estat fent uns experiments en un virus que buscava una vacuna, no sé què, i a través d'un magnetofon, això ho sabem, i ens explica de que aquest virus és... Tristana Medeiros era la xiqueta de la... És, com es diu, és inestable, no sé quantos i tal. Bueno, un poc tot això, no? Tota aquesta manera de fer, almenys aquest tipus de reportatges, ¿vale? Curiositats de la pel·lícula? Bueno, n'hi ha, per mi n'hi ha alguns. Per exemple, la pel·lícula és el brut que s'ha gravat de càmera. Menys el momentet d'aquesta rebobinada que s'inventen, que podríem dir que és l'únic, com es diu això, l'únic recurs de muntatge, per així dir-ho, que es busquen. Tot l'altre és lineal, és com si el policia haguera trobat la càmera apaguen la càmera, la tornen a encendre, però... És com si el policia, quan arriba allí, troba la càmera i diu, doncs vaig a veure tot el que han gravat. I tal qual, se ho posa en play i va així tot. Els stand-ups que es fan en el parc de bombers i la xica s'enganya, vull dir, està tot, tal qual es va gravar, està bé, és una bona manera de donar-li un poc de realisme, no? Com si... de que sigui tot més real. El que dèiem també, l'edifici és un típic edifici de l'Eixample, és d'aquests antics, el guirigall que es munta en l'escala, per mi és brutal. Hi ha un moment que el policia, quan els diu que per favor que es quedin baix, i tots pugen, ja tenim així el velociraptor. Ja obert. Tots els veïns volen pujar. Hi ha una frase que diu, que és molt graciosa, diu, ¿es que hablo en chino o qué? Quan està la parella d'orientals... Això ho diu la mare de la xiqueta, no? No, ho diu el policia, que vol que es quede tota la gent allà i diu, bueno, però ¿qué es que hablo en chino o qué? Sí, és una frase típica, no? I clar... Cuidao, vale? Després, un recurs clàssic, no? De que mentre baixen el policia que li ha mossegat a la jugular, el baixen correguents i tal i qual, pum, s'apaga la llum. Sí. S'apaga la llum i això... Claro, en aquest moment te tornes... La llum! I a més, tot és molt trepidant, molt mogut, està molt bé, la veritat. Està feta tota en càmera en mà, com és lògic, així te crea també més tensió, de que veus que la càmera no està mai quieta. A mi m'ha recordat els túnels de terror. Jo no sé si anaves tu quan eres més jovenet. Jo és que he anat a un i era molt menut. Jo sí que recorde, vull dir, els més veterans catalans, sobretot des de Barcelona, que jo anava al de Montjuïc, que ja fa molts i molts anys que ja no existeix, però jo anava al de Montjuïc amb el meu germà i sí, me recorda això, no? Els túnels de terror. I després comentar que la pel·lícula és una pel·lícula de zombis, però és una pel·lícula de zombis diferent. Sí, un poquet... No és la típica de que els zombis, que ja sabem, de que un virus o el que sigui els ha transformat i els tens que anar matant a base de tirs al cap i coses d'aquestes, que són potser les més clàssiques o les més habituals. I esta és diferent, la veritat és que és bastant diferent. Aquestes són les curiositats dins de la pel·li. Dins de la pel·li. I tu què tens de fora de la pel·li? Pues jo tinc unes quantes que segurament alguna ja te la sabràs tu. Val? A veure, he trobat moltes, però, per exemple, he vist una que era l'actor Javier Botet, el que fa de la xiqueta, bueno, que no hem acabat de contar, que una vegada arriben a l'àtic... Sí, és veritat. Una vegada arriben a l'àtic,
escolten ruïdos A dalt. dalt de l'àtic, Sí. com si n'hi haguera una guardilla o... Que s'obri de cop la porta de la guardilla, que realment té també un bon susto ahí. Clar, i jo no recordava que allà dins n'hi havia un xiquet. Hi ha un xiquet. Sí, Vull sí, dir, sí. això, que aquest xiquet també tampoc se sap què passa. No se sap ben bé d'on ix, ni el que passa, ni no s'acaba d'explicar. Clar, com que és el que dèiem, no? Com que és el brut de la càmera Sí. que va gravant, clar, ahir el que és la història no profunditza molt més que el que han trobat allí del magnetòfon, les investigacions, tots els diaris i això. Ha sigut la xiqueta eixa que desapareixia? No, és que diu xiquet, i el diari es diu xiqueta. Clar. És que no ho sé, tampoc ho tinc molt clar, jo, eh? I després apareix, diguem, el monstre, no?, de la pel·lícula, que és la xiqueta adulta, Sí. que està a Medeiros, de la que parlava el Retor en el seu magnetòfon, En el en les magnetòfon cintes. i en els Pues, diaris. una curiositat molt gran és que l'actor que fa de... Sí, està ahí. No, Algun dia l'ensenyaré a càmera al Velociraptor que entra i ens obri la porta. I ara se'n va i mos deixa la porta oberta. El fred que fa. Pues aquest actor en principi no anava a fer de xiqueta, sinó que anava a fer també com de monstre, però del retorn dels arxius estos que troben. Sí. Però finalment varen decidir pegar-li aquest gir, no? I, bueno, no sé si ho saps, n'hi ha un remake americà que es diu Quarantine, Sí. que és un remake americà de Rec. En un principi, este actor també anava a fer de la xiqueta Medeiros, però per tema burocràtic, que no va tindre els permisos Per anar a treballar. per anar a treballar i gravar en l'estranger, que ho desconeixia jo això, pues no va poder fer d'aquest personatge allí. Una altra curiositat també és que l'escena final, que quan el càmera pues, ha passat a millor vida a mans de la xiqueta i agarra la càmera Àngela, i aquesta escena, vull dir, no hi ha remodificat, tot el que grava ella és tal qual lo que te posen en la peli. Sí. Bueno, lo de les recaudacions ara ho diràs tu. Sí. En parlarem d'este tema també. I bueno, lo que estàvem parlant també del tema dels sustos aleatoris, que els actors, moltes de les coses que passaven... Sí, està rodada, per lo que jo he anat llegint per ahí, està rodada de forma lineal i els actors no tenien el guió. I molts dels sustos, clar, els sabia a lo millor, per dir-ho d'alguna manera, que si l'abuela tenia que anar a tirar-se o la xiqueta es tenia que tenir damunt de la mare, només ho sabia la xiqueta. Llavors, així la reacció de la mare era més real, no? Llavors, es va fer bastant lineal sense saber quin era inclús quin era el final. Clar, el final no el sabien. l'actriu Manuela Velasco es diu? Sí, Manuela Velasco. Ella no sabia el final. No. Ella estigué, jo crec que hasta el final, sense saber quin era el final. Sí. Volia contar-te també... Ai, ara ho he perdut. A veure, Bueno, saps que la Manuela Velasco no és actriu. Sí, ella és llicenciada en la carrera de comunicació, o sigui, és periodista, ¿vale? Però tenia un neguit també d'estar davant d'una càmera i, bueno, el dia del càsting van veure que s'equivocava molt i que tenia problemes per estar allà davant i els directors van dir, hòstia, pues això és perfecte perquè li dona aquest realisme, no? De que, a veure, els periodistes, nosaltres quan ens veiem per la tele els veiem superperfectes, que no s'enganyem mai, i hi ha vegades pues, que han de repetir aquests stand-ups, aquestes entradetes, i perquè s'enganyen, com tot el món s'enganya, vull dir. I van veure que ella era una de les persones que s'enganyava i va dir, pues millor, així quedarà més real. Vaig a dir-te una cosa que acabe de veure i et va sorprendre molt. És japonesa,
La família. Ah, és japonesa. Sí. És que jo havia llegit Xina i japonesa, havia llegit les dues coses. Sí, res, la lluita de Manu, que crec que si no recordo mal, sí que és el bomber pelat. Sí, exacte. Quan lluita amb la dona, que acaba, és quan acaba Sí. el coi, l'acceleraren en postproducció. Jo no m'havia donat compte de que estava No, jo accelerat això. tampoc... Home, hi ha un recurs que a vegades jo he fet servir, ja veus, jo faig informatius, vull dir que tampoc és que siga un muntador de pel·lícules, però sí que ho he fet, que és accelerar potser al 150%. Sí, un poc. I llavors és un poc. I no es nota. I ese poc no es nota, perquè si ho fas al 200 entonces sí que és el doble de velocitat, Clar. llavors sí que ja es nota. Ja tornem a tindre el tiranosaure per ahir. Ah, mira, però ara ve acompanyat. Ara tenim l'altre. I ese 150 no es nota, o inclús alentir, no? Alentixes al 80% de la velocitat. Sí. I llavors te queda ahí i, bueno, Pot quedar bé. cola. Queda Vull dir, bé. per dir-ho d'una manera, te cola, no? I que s'hagi accelerat i que no ho hàgim notat és factible, és normal. Vull dir, Jo no m'havia donat tot no m'havia depèn de donat compte. l'acceleració. Si l'acceleres al 500% ja te digo que sí que ho notes A enseguida. Comentant el que dius abans de quan buscava les claus de l'àtic, Sí, que sols anava enfocant el càmera, no? sí. Pues resulta que l'actriu no sabia on estaven les claus. És que és el que te deia, no sabien, els actors no sabien Vull dir, és que és brutal això. el guió, no sabien el que podia passar, no sabien això, on estaven les coses, no sabien res, no tenien ni idea. I hi ha un moment que l'actriu, per accident, golpeja la càmera, que t'està enfocant, aquesta... Sí. Pues això ho aprofitaren, vull dir, no estava preparat, era algo real. I bé, tu tenies també alguna curiositat més, no? Sí, per exemple la xiqueta la van escollir perquè quan va fer el càsting vam veure que era una xiqueta que estava forta, vull dir que era una xiqueta que tenia molta força, i abans els hi anava bé pues això, per en el moment de lluita, quan lluita amb sa mare o quan lluita no sé, recordo si és en el bomber o en l'altre policia, ara no ho recordo bé, clar, que tinga eixa força En el policia Chove, en el policia que li això, ataca. quan li ataca, clar, pues, eixa força que té extra, per dir una manera, pues, els hi anava molt bé que la tinguera, vale? Bueno, i l'altre és la xorrada, no? De que la pel·lícula es va rodar en Barcelona, en la Rambla Catalunya, Vaig afegir això, que... i una part també del rodatge es va fer en Terrassa. Ah, sí? Sí. Però pensava que era tot el mateix lloc. No, jo també m'ho pensava. Mira, No et pues, sabria dir m'ha quina sorprès, part m'ha és sorprès. Barcelona. Jo m'imagino que tot el que és... el parc de bombers sí, perquè el parc de bombers el Posa- conec. A més, és parc de bombers de l'Ajuntament de Barcelona. L'edifici, el carrer també el conec, i és un carrer cèntric que molta gent poc arriba a conèixer. L'edifici també m'imagino que és en Barcelona. El que pot ser fet en Terrassa és el magatzem. És l'únic que se m'ha acudit. Ah, El magatzem textil. pot ser. És l'únic que se m'ha acudit de que podia ser fora Pot ser. de l'edifici. No sé, tampoc no tinc... Dir-te idea. que l'escenari que en un principi havien pensat era Sí. una comissaria. Ah, no ho sabia jo, això, veus? Vull dir, però ja haurà sigut, jo penso que ja haurà sigut diferent. Sí, ja jo no haurà també. sigut igual. Sí, perquè, home, sí que pots trobar bons personatges de policies, no? Però Sí, com sí, una sí, escala però- de veïns, ostres, Clar. se me fa curiós, eh? Bueno, vols premis? Pues sí. A veure, estem parlant, vull recordar que estem parlant d'una producció espanyola, catalana, ¿vale? Per tant, els premis no espereu cap Òscar. No, clar. No? Tot i que la pel·lícula és bona i va tenir molt bona crítica. Té en el Festival de Cinema de Catalunya com a la millor pel·lícula, com a millor director, a Jaume Balagueró i a Paco Plaza, Paco Plaza. tots dos. La millor actriu, Manuela Velasco. Jo penso que ho fa molt bé. No, tampoc considero jo que exagere res. Fa bé el seu paper. Sí, suposa que el fet de que siga periodista li facilita la faena, no? de l'hora de treballar. Jo crec que fa molt bé el paper. Després tenim el premi al públic, el gran premi del públic a la millor pel·lícula, també el premi de la crítica per a la millor pel·lícula, les dos, això en el cinema de Catalunya. Després té 2 Goyes, altra vegada a la millor pel·lícula, a la millor actriu. No sabia que tenia Goyes. Sí, té 2 Mira. Goyes, a Manuela Velasco, o sigui, a la millor actriu,
I després el millor muntatge, que és David Gallard, el que va muntar la pel·lícula, que realment se ho va currar. Jo crec que sí, perquè ostres, soc conscient que hi ha talls i com a muntador te diré que els talls, la gràcia dels talls és que no es veguen. Clar. Aquesta és la gràcia. I llavors, realment, també ajuda que la càmera es mou molt, això, sí. Però que està molt ben muntada. I també té tenia una altra nominació als Goya, que no va guanyar, que era els millors efectes especials. Però tampoc té efectes especials, a part del maquillatge... El maquillatge i la sang, que és que la no... sang, hi ha poca cosa més. CGI... Jo no he vist CGI ahí. A mi no me sona res. Jo veig molt de maquillatge, jo quasi que més que els efectes especials potser s'hi podrien haver donat al maquillatge. Clar. Però bueno, yo como no soy de l'acadèmia, no me callo. Després, havíem dit el pressupost. Baixet, sobre el millor 200... Millor 200, sí, per ahí estava. Hi ha diverses xifres per ahí per internet. I llavors, clar, fent una mica allò que a vegades fem de a veure quines van ser les pel·lícules que més van recaudar. El DeLorean. El DeLorean, vale? Bueno, pues, si m'on anem a l'any... hem de tenir en compte que es va estrenar al novembre, jo he buscat les del 2008, perquè és quan realment va estar més això. Vale? Les pel·lícules del 2008 que van triomfar la número 5 va ser Hancock. Hancock? Sí, Hancock, en 625 milions d'euros. Això de recaudació? De recaudació. Ah, molt bé. Mira, d'ací aprofite per a saludar a Víctor, perquè li encanta Hancock. Pues mira, la 5a pel·lícula més vista, no, més taquillera d'aquell any. Molt bé. La quarta, Kung Fu Panda. Uf, mira, no he vist ninguna de Kung Fu Panda, Jo la vaig veure en el seu dia, perquè el meu fill tenia entonces 6 anys. Clar. La vaig anar a veure i... No he vist ninguna de Kung Fu Panda. A mi personalment no... Aquí hi ha una guerra entre DreamWorks i Pixar i per mi sempre guanya Pixar, cada vegada que veig una pel·lícula, que eren 632 milions. La tercera va ser Mamma Mia. No l'he vist, no l'he vist, perquè és musical també. Sí, és un musical. No soy jo és un musical de cançons d'Ava, sí. Vale? Sí, clar. En 694 milions. Bueno, jo de fet he anat a estar a veure el musical i tot. Has anat? Sí, quan el feia la Nina en Barcelona. He de dir que encara està per Madrid també el musical. Sí, crec que sí. A mi em va agradar, vull dir, clar, aquestes cançons a mi també m'agraden, són un poquet... Sí. Me pillen un poquet ja més diguéssim, lluny, però bueno, encara me van pillar prou. Després, la número 2 és la de Indiana Jones i el reino de la calavera de cristal, que és la quarta entrega de la pel·lícula. L'altre dia vaig... Que personalment a mi no em va agradar. Vaig discutir amb Víctor per això, precisament, perquè me digué que havia vist l'última que ha eixit fa res en Disney. Em diu, l'he vist, està molt bé, i li dic, Víctor, jo no he vist Indiana Jones. Vull dir, he vist, crec que parlàvem de la primera o de la segona, de la del Cáliz. Sí. I recorde una escena, no recorde ni la pel·lícula. Vull dir, són pel·lícules que a mi no m'atrauen, per exemple. A mi sí que m'agraden, sobretot la primera me pareix absolutament genial, la segona i la tercera també estan bastant bé, però esta quarta ja no, i la cinquena jo encara no l'he vista. I si no la veig, tampoc passa res, que va recaudar 786 milions. Vale? I la primera era La noche oscura, de Dark Knight. És La noche oscura? No, això és El Caballero Oscuro. Perdó, El Caballero Oscuro. És que no m'hi heu apuntat, jo soc molt mal en això. Que va ser la primera de la Warner. El Caballero Oscuro és... En més de 1.000... Sí, és que és un pel·lículon de Nolan brutal. Més de 1.000 milions de dòlars. Les has vist, no? És que el Caballero... A mi les de Batman no, és un tema que no em va. Jo te recomane mira les 3 de Christopher Nolan del Caballero Oscuro. Bueno, doncs ja les miraré. Totes les altres sí que les he vist. Fins i tot la de Kung Fu Panda. Em pareix molt fort, això dir. Bueno, quan tens xiquets no hi ha més remei. Jo no dic res, Vale. Llavors vaig dir, clar, ahir no pot aparèixer res perquè estem en internacional. I dic, doncs, anem a mirar la recaudació de les pel·lícules en Espanya. Les pel·lícules més vistes que van ser d'aquell any en Espanya. La número 5 va ser Madagascar, la 2, la segona. És espanyola? No,
les més recaudades en Espanya. Ah, però vale. Perdó. Vale? Sí. Les més recaudades en Espanya. En Espanya. Madagascar 2, en 13 milions. Mamma Mia, la quarta, en 13 milions. La número 3, Kung Fu Panda, en 13 milions també. Ahí estan els meus diners. La número 2, Hancock, en 16 milions. I la número 1, Indiana Jones, la de la calavera de cristal que estàvem parlant, que en quasi 21 milions. En Espanya no anem molt al cine. No, anem poc. I si te parlo ja dic, tampoc apareix Rec. No? Anem a veure per on le traiem. Pues va, mirarem les pel·lícules, produccions espanyoles més vistes i any. Vale. La número 5, Astèrix en los Juegos Olímpicos. Això és producció espanyola? Això sembla, jo també m'he quedat igual. En gairebé 6 milions d'euros. Però aquesta recaudació és d'Espanya. D'Espanya. D'Espanya, de producció D'Espanya, de produccions espanyoles. Molt bé, vale. La número 4 és Che, el argentino. Sí. Vale. La número 3, Vicky Cristina Barcelona, del Woody Allen. De Woody Allen. Que és de Mediapro, per això és producció espanyola. Perdó, no havia dit la de Che, que són 6.800.000. La de Vicky Cristina són gairebé 7,5. Mortadelo i Filemón, Misión Salvar la Tierra, Bueno, no. en 7.700.000. I la número 1, Los Crímenes de Oxford, que haig de reconèixer que jo no he vist, en 8.200.000. Tampoc apareix res. Vaja. Llavors dius, ostres, una pel·lícula en una bona crítica espanyola, potser és perquè és de terror, que també a vegades... Clar, ahir acotes molt el públic també. Acotes el públic. Bueno, al final dic, haig de buscar, haig de mirar quan ve a recaudar, i l'únic que he trobat és de que va aconseguir esta pel·lícula situar-se entre les 100 millors pel·lícules, perdó, les 100 pel·lícules més recaudades, del món, vale? Fora dels Estats Units, sense comptar els Estats Units. Sí. O sigui, era l'any 96, entra pels pèls, però entra, i va recaudar més de 33 milions de dòlars. Comptant el pressupost. El pressupost, dius, sí. No està gens malament. I a mi m'ha fet pensar tot un poc això, de que jo crec que esta pel·lícula, si haguera sigut una producció americana, sí. I en el pressupost que li dediquen a la publicitat i al màrqueting, jo crec que hagués tingut una recaudació molt més elevada, sí. I no te diré que estiguin en les 5 o 10 primeres, però sí que podria haver... Sí, la pel·lícula fora està tal qual. Sí, tal qual. Perquè, bueno, el remake que estàvem comentant abans, Quarantine, que també té 1 i 2, la 2 de Quarantine no l'he vist, perquè he vist sols mitja de Quarantine, perquè no la vaig aguantar, que al final dius, però si vas a fer un remake d'algo, com pots no poder veure el remake? Per curiositat, quan tinga un ratet, la veuré, per curiositat. I veuré les diferències, però a mi no me va... Jo no l'he vista. Mitad pel·lícula vas dir, jo no puc veure-ho. No l'he vista, no puc opinar. Però sí que crec que és una pel·lícula que per al que es té que veure. Que jo crec que és una pel·lícula que s'ha de veure, és una pel·lícula, el que dèiem, no? És una pel·lícula de zombis diferent, és una producció diferent, la manera de treballar-la, la manera de fer-la, és molt diferent a lo que estem acostumats així. Tampoc li feia falta un gran pressupost. Els personatges, els actors, no n'hi ha ningú que sigui conegut de res. El policia major sí que me sona a mi molt. No me'n recordo jo ara mateixa, però vull dir que són actors poc coneguts. Sí. No sé, a mi me pareix que la pel·lícula està molt i molt bé, jo la recomano molt. I a més, sobretot això, no? de com està tractada, tot el lineal de la càmera, de com es tracten aquests reportatges, i aquests conflictes entre el veïnat, entre la policia i els periodistes i tal. Bueno, està molt bé, està molt bé. Jo te recomano que pegues la 2. Vale. Més que res perquè és quasi al mateix temps que la 1, però unes hores després, i explica alguna coseta. Vale. Jo, si fos tu, la veuria, i ja si vols la 3 i la 4 la 3 i la 4, la 3 no té continuïtat amb les dues primeres,
i la 4 continua des de la 2. Torna a eixir. Vale. És que investigant sobre els directors, vale, vaig veure que Balagueró va fer la 1, la 2 i la 4. És en les que és la mateixa protagonista. Vale? Per tant, suposa que per això ja... Crec que la 3 la fa com era? Paco Plaza? Paco Plaza. Pues crec que la 3 és de Paco Plaza. Ara ho parlo de memòria, no sé la 3, si agarres la tercera pel·lícula, no li poses rec, li poses altre títol, a lo millor te dic, bueno, vale, però no li poses rec. I li poses rec perquè és una boda i, clar, pues, està gravant. Però jo què sé, no... Bueno. Però després, a meitat pel·lícula, si no recorde mal, el càmera en mà se'n va i es passa a ser pel·lícula, si no recorde mal, La 3. Sí, i la 4 ja directament lo de la càmera en mà no... Se olviden. Bueno. Si no recorde mal, ja fa temps que la vaig veure, però la 4 la vaig veure per curiositat, perquè vaig veure que tornava a eixir la mateixa actriu i dic, che, pues, no? Però, uf... Després, jo tinc una pregunta d'estes que deixa a l'aire, no la conteste perquè tampoc ho tinc molt clar, podríem considerar aquesta pel·lícula un slasher? O una variant? Home, una variant perquè, clar, un slasher és un assassí o un... A veure, la definició clàssica de slasher és un psicòpata comença a matar a gent jove sí. En un lloc remot o en un lloc, diguéssim, perquè ens entenguem, Viernes 13. Sí. ¿Vale? És un slasher clàssic de dalt a baix. Sobretot de gent jove i tal. I l'última persona que sobreviu i que explica, diguéssim, la història és una de les noies, una de les xicones. Això seria un poquet la definició de slasher. Clar, així, bueno, i van matant uno a uno a tots els personatges. Clar, aquí van morint uno a uno. Sí, el que comentàvem abans, que no... No ve de cop i se carreguen a 4 o 5, encara que n'hi hagi moments que passi molt poc temps d'un a l'altre, però sí que va morint d'un a un. Clar, queda l'última dona. L'última, en aquest cas, és la periodista. Segons, almenys com es diu això, la intenció o la sensació que te dona és de que se l'emporten i se la carreguen. Això és el que sembla. Mira la 2. Mirarem la 2. Llavors, és una variant perquè encara que no sigui un psicòpata, són zombis, són ells mateixos els que es van matant, però sí que van morint un a uno. L'última és una dona, la dona acaba morint o no. Quan vegues la 2, el gènere zombi perdrà sentit per a tu. Vale. Ja no dic res. Deixem-ho així. Està en Amazon. Bueno, crec que sí, crec que estan la 1, la 2 i la 3, la 4 crec que no està. No ho sé, la 4 sí que no ho sé. Bueno, deixem aquesta pregunta així un poquet a l'aire. Sí, si algú vol comentar alguna cosa, mos ho vol dir o mos vol enviar un missatge de dir pues jo crec que sí, jo crec que no, o el que sigui, pues endavant. Sí, diguem si pot ser una slasher o una variant. Una variant. Com que un dia d'estos no sabem encara ben bé quan parlarem de slashers. Això tries tu, ja ho saps. Pues... Això ho triaràs tu. Quina nota li posaries a aquesta pel·lícula? Quina nota? Ostres, no t'ho sabria dir. Jo és que això de les notes són molt, molt ruïn. Jo me n'aniria cap al 7. Un 7? Sí. Potser és perquè també soc... Sí, també potser és perquè jo soc molt més crític a l'hora de qualificar pel·lícules, no? El 10 és molt complicat, o inclús el 9 és molt complicat. Però la considero el que deia, sí, jo considero que és una bona pel·lícula. Sí. És el que dic. Jo crec que si haguera sigut una producció americana haguera guanyat molts més diners, o sigui, millor dit, haguera recaptat més diners, perquè segurament els americans haguessin invertit molts més diners també, no? En $1,5 milió no haguessin fet no haguessin fet ni la publicitat, per dir d'una manera. Jo crec que sí, és una bona pel·lícula. Jo la nota coincidís que tu vull dir, al final un 7 és bona nota, no és una pel·lícula destacable, en plan, no, no sé jo de dir que bona és la pel·lícula. La pel·lícula està molt bé. No, és una pel·lícula està molt bé. Però també té que agradar... Sí, el cinema de terror.
Sí, això també estic d'acord. Jo per això suposo que no va recaptar tant a nivell estatal, en el sentit de que al ser una pel·lícula de terror, i a més ser una pel·lícula de terror molt clàssica en aquest sentit, no? Del susto, no? De que busca molt el susto, i això és molt clàssic. Jo crec que en aquest sentit per això no va tindre tanta acollida entre el públic en general, però sí que és veritat que tots els crítics, la gent que li agrada el cinema de terror, no sé si van a Sitges, no ho recorde, vull dir, va estar molt aclamada, vull dir, de fet tenen premi a la millor crítica, premi també del públic, a la gent que li agrada li encantarà, però segur. Te vaig demanar abans de tancar el programa que me passes això d'ahir. Això d'ací. No sé, per a... Això que és? Este no. Fuera. Per a posar el cartell, on vols que el posem? Mira, posa-lo tu ahí mateix, ¿no? Ahí baix, o què? Així Al costat de la profecía? Sí. Ahí mateixa, sí. I ja tenim un més per a la col·lecció. Mira, de fet, així té Sitges 2007, no? Sí, es va estrenar en Sitges, si no recordo mal. Sí. No sé... Uns mesos abans. Igual, si busquéssim el palmarès de Sitges, igual trobaríem alguna cosa, però és que no ho sé. No... Per cert, una última curiositat abans de despedir-nos és que la pel·lícula es va gravar en 3 setmanes. Sí, és que no... És el que et deia, no? Vull dir, és fàcil de rodar perquè tot és en càmera en mà, per tant, allò d'aquell perfeccionisme que a vegades necessiten en el cine, d'il·luminació, la il·luminació és molt simple, és molt senzilla, perquè torxa, 4 punts de llum mal comptats, perquè clar, les escales estan il·luminades com estan, les cases també, vull dir que tampoc és una il·luminació absolutament complicada, no tens que posar la càmera, no hi ha moviments de càmera, diguéssim, de travelings, ni steadicams, ni coses paregudes, i per això també el pressupost tampoc necessita un pressupost molt elevat, perquè és que els actors no són coneguts, que ajuda per donar aquest ambient de veïnatge, la il·luminació no és absolutament complicada, els moviments de càmera tampoc, són al contrari, com més es mogui la càmera, vull dir, al principi vull dir, que llavors no té una gran complicació de producció, i per això tant el rodatge ràpid de 3 setmanes, que ja és rècord, per mi ja és rècord, vull dir... Sí, que del 19 d'octubre al 13 de novembre, és que no recordo... Una pel·lícula, per molt senzilla que sigui, 4 o 5 setmanes no te la lleva ningú. Clar. Vull dir, això és segur, vull dir, jo n'he fet alguna i ja t'he dit, 4 o 5 setmanes cauen segur. A més, també el fet de que quasi tota la producció passa en el mateix edifici on estàs tu rodant, vull dir, encara que després tinguis que anar, potser si van a Terrassa a fer lo que suposem nosaltres que va ser lo del taller, que també no deixa de ser un platonet en 4 draps allí, en aquest sentit és senzilla però és molt resultona, molt. Te dic, mira la 2 i me contes. Molt bé. Si et pareix bé, anem a despedir el programa ja. Sí. Moltes gràcies. Pensava que anaves a dir... No, anava a donar-te les gràcies com sempre per convidar-me. Gràcies a tu per vindre. I ves pensant en la pròxima pel·lícula? Sí, estava pensant esta vesprada. Perquè les pel·lícules les tries tu. Bueno, volia fer una proposta, però... Però bueno. Tu, abans de gravar, m'he de dir... Tal pel·lícula. I saps la que farem. Així que, Jordi, gràcies per vindre. Moltes gràcies a tu per convidar-te, als teus companys per permetre'm estar així. No ho saben. Pues ja ho sabeu, estic així. I res, ens veiem en la pròxima. Moltes gràcies als seguidors i esperem que disfruteu del programa, que gaudisquen. Vinga, adeu. Adeu.